Dilluns 3 d'agost, per la vesprada, Casa Real envia un comunicat en què es veu una carta que el rei Joan Carles I va enviar a Felip VI dient-li que marxava d'Espanya. El motiu, la repercussió que estaven tenint elements de la seva vida privada i el voler facilitar l'exercici de les seues activitats al seu fill. I justament a l'anterior vídeo, que si no l'heu vist heu de fer-ho, parlàvem de com s'ha gestionat des de la Casa Real la crisi comunicativa, tant en les informacions sobre els negocis del rei emèrit, de Joan Carles I, com la crisi sanitària. I ara fem una segona part d'aquell vídeo analitzant comunicativament aquesta decisió del rei emèrit. Quina estratègia té al darrere? Quin paper ha jugat la premsa? Com afecta aquesta decisió al govern de PSOE i Podemos, tenint en compte que ha sigut el PSOE que, sense avisar a Podemos, ha negociat aquesta eixida del rei? Parlem d'això i molt més en aquest vídeo. Soc Teresa Ciges, benvinguts al canal de YouTube sobre comunicació política. Abans d'entrar a analitzar el comunicat, crec que és interessant contextualitzar un poc tot això i veure com fins fa molt poc era impossible parlar de... El rei era intocable. De fet, va ser a partir del cas Urdangarín quan ja van començar a eixir notícies que no eren molt favorables cap a la Casa Real. Fins i tot es va donar el cas de segrestar portades, com aquesta del jueves, que no eren favorables o que tractaven amb humor o amb crítica aspectes relacionats amb la monarquia. A més, s'ha de tenir en compte que durant molts anys les revistes més llegides a l'estat espanyol, que són les revistes de premsa rosa, han edulcorat i han mostrat lo fantàstica que era la vida d'esta família. Fins que van aparèixer les xarxes socials i programes com Sálvame que han desmaquillat i s'han posicionat respecte a certs temes lligats a la Casa Real. I per això no és d'estranyar que a l'agost de 2008 el rei es pensara intocable, inqüestionable i que no hauria de retre comptes a ningú mai. Ara la cosa ha canviat i des de Casa Real tenien clar que havien de fer algun moviment relacionat amb això. I no us penseu que ha sigut un pensat i fet, ha sigut algo imprevist, sinó que estava molt ben pensat. És dilluns 3 d'agost quan es decideix emetre el comunicat. I no és un dilluns qualsevol, sinó que és el primer dilluns de vacances d'agost, quan tothom està de vacances desconnectat a la platja o a la muntanya. I a més ho fan per la vesprada, que l'interès comunicatiu baixa moltíssim. Us en recordeu del que parlàvem a l'anterior vídeo de l'estratègia de no fer soroll? Doncs aquí l'han tornat a aplicar exactament igual com a la resta de vegades que comentàvem i de fet ho veiem en aquest cas concret. I a més, si mirem el calendari, veurem com el divendres 31, divendres passat, el rei Felip VI anava a la conferència de presidents, quan normalment no va i a més, és conferència de presidents autonòmics, vull dir, el seu càrrec no hauria d'anar. I ho va fer per tenir notorietat, es va parlar molt, de fet va ser la figura que va destacar aquesta conferència de presidents i a més va ser un exercici de legitimitat per part de les diferents presidents autonòmics cap a la seva figura. El dilluns emeten el comunicat i el dimarts hi ha Consell de Ministres, és a dir, li passen tota la pilota al govern central perquè gestionen ells el tema després. I ara després analitzarem, parlarem de què suposa això, què suposa aquesta notícia, quines implicacions té al govern central, un govern de coalició de PSOE i Podemos. Però abans m'agradaria destacar algunes coses del comunicat. En primer lloc, parla d'esdeveniments de la seva vida privada quan feia servir la seva posició pública per a guanys personals. Per tant, no és vida privada. I a més, caldria també fer un debat, això el deixo ahí en obert, un debat sobre si un rei té vida privada. En segon lloc, no demana perdó i no se li veu cap mostra de penediment. En tercer lloc, ell es dirigeix al rei Felip, no es dirigeix a la ciutadania, que és a qui hauria de retre comptes, no? I en quart lloc hi ha un fet molt simbòlic, no? que ja ens diu molt del que passa i del que no, que és que no menciona a la reina Sofia, que no deixa de ser la reina consorte. Si t'interessa tot allò relacionat amb la comunicació política, no dubtes a subscriure't a aquest canal. Estaràs al dia i a més ens ajudaràs a fer més gran aquest projecte. I ara sí, parlem de què passa al govern del PSOE i de Podemos. Si veiem les enquestes, els votants del PSOE suspenen a la corona amb un 3,93 i els votants de Podemos a un 2,41. Per tant, s'aprecia clarament que les bases dels dos partits són republicanes, tot i que cal destacar que la cúpula
del PSOE sempre ha estat per ajudar a la corona, per mantenir l'estatus quo. I això ho veiem ara en tota aquesta història en què veiem que Carmen Calvo, la vicepresidenta primera del govern i des del PSOE, ha mediat en aquesta situació de l'eixida d'Espanya del rei. Però també ho vam veure amb Rubalcaba. De fet, ell mateix, al podcast de Spotify que es diu Ex-Rei, que és sobre el rei, Rubalcaba explicava com ell volia dimitir al principi, però no va dimitir fins després de l'abdicació del rei, perquè ell volia deixar-ho tot ben lligat, perquè ningú des del seu partit apostara per una reforma o per un referèndum sobre la forma de l'estat, si monarquia o república. És a dir, el PSOE, tot i tenir una base àmpliament republicana, aposta per mantenir l'estatus quo, per una estabilitat i per no fer massa soroll i no despertar massa a la dreta. Que la dreta sí que té unes bases monàrquiques. De fet, si veiem la valoració que es fa de la monarquia, veiem com els de Ciudadanos són els menys monàrquics i els de Vox el més. Els de Podemos, amb tota la raó del món, s'han molestat molt perquè no sabien que Podemos estava mediant en aquesta qüestió, tal com ha explicat Irene Montero. No hem d'oblidar, no hem de deixar passar de llarg que estan en un govern de coalició i que una decisió com aquesta s'hauria de saber dins del govern. Tot i així, plantejar una reforma o un referèndum sobre monarquia i república no els va massa bé en termes electorals a Podemos, perquè el màxim rebuig a la monarquia està als nacionalismes històrics, a les perifèries, que és on justament Podemos està perdent pes i l'estan guanyant forces com el BNG, Compromís, Esquerra Republicana, Bildu, etc. I com s'ha rebut la notícia de la marxa del rei? Doncs des de les diferents forces polítiques hi ha hagut una lluita pels marcs. Ens ho explica Sílvia Díaz. La sortida del país del rei emèrit, Juan Carlos I, ha desencadenat una batalla dialèctica que s'està encarnant en dues paraules, bàsicament. Per una banda tenim fugida o fuga i per l'altra tenim exili. Els mitjans de comunicació i els partits conservadors, més afins al règim, estan defensant i estan dient que Juan Carlos I s'ha exiliat, i els partits i mitjans de comunicació progressistes i republicans estan parlant de que el rei emèrit ha fugit, amb totes les connotacions que aquests dos mots tenen. No és la primera vegada, de fet, que som testimonis d'aquest tipus de batalla dialèctica amb aquestes dues paraules, precisament, i recordareu com quan Serret, Puig, Puigdemont, Ponsatí i Comín van marxar a Brussel·les, els partits i els mitjans de comunicació conservadors deien que havien fugit i els republicans i progressistes parlaven d'exili. Aquesta batalla té grans connotacions en l'imaginari i en els marcs mentals que es construeixen i veurem qui la guanya. I ara us explicaré una curiositat, ja sabeu que a mi m'agraden molt les curiositats. Si mirem la web de la Casa Real, veurem com la informació sobre el comunicat està un poc amagada. No està tan gran com la resta d'informacions. És això de passar desapercebuts. Ells tenen en el cap que davant un problema el que han de fer és passar desapercebuts. El mateix han fet amb el Twitter. Al seu Twitter ni han mencionat el comunicat. Han seguit amb la seva dinàmica de penjar fotos, que comentàvem en l'anterior vídeo, d'informar de què van fer entre els reis i les jornades, etc. Però ni rastro del comunicat sobre la marxa del rei. Però què voleu que us diga? Això no ha fet que la gent deixi de tenir un interès sobre el tema. I de fet es mostra a les cerques de Google, que s'han disparat moltíssim les cerques sobre Juan Carlos I. I això és tot per avui. No sabrem si haurem de fer un tercer vídeo o no sobre el rei, ja veurem com des de Casa Real reaccionen als esdeveniments i si donen o no per un altre tema, per parlar-ne un altre dia. L'actualitat s'ha interposat aquesta setmana, jo tenia previst fer un altre vídeo, però ja sabeu que l'actualitat està ahí i he cregut convenient fer este vídeo, continuar amb el vídeo anterior i dedicar-li un vídeo a aquesta notícia molt gran. Així que la propera setmana us faré un vídeo molt guai, o almenys per mi, en què us donaré unes eines per als governs de coalició, per a les forces menys votades als governs de coalició i com podem aprofitar l'estiu.
Moltes gràcies per la vostra fidelitat. Espero que us hagi agradat el vídeo, que hàgiu reflexionat, que hàgiu vist el que hi ha darrere. Sempre aquest és l'objectiu d'aquests vídeos. I res, fins la propera setmana. Adeu!